telemáticas, son telemáticas. Vivim a l'era dels serveis virtuals. Qualsevol tràmit oficial és impersonal. Han transformat tot el que tens en digital. També els diners, perdre-ho tot és habitual. Som la generació amb més accés al coneixement. A la vegada que patim analfabetisme en increment. És estructural, no podem canviar. Fan servir la tecnologia per manipular. Seguim litúrgies intolerants. Les nostres dades són a les seves mans. Estem a prop del col·lapse final i estic segur que serà artificial. Les nostres vides són telemàtiques. Són telemàtiques. Són telemàtiques. Les nostres vides són telemàtiques. Són telemàtiques. Són telemàtiques. Les nostres vides són telemàtiques. Són telemàtiques. Són telemàtiques. Les nostres vides són telemàtiques. Són telemàtiques. Són telemàtiques.